tenemos dos proyectos chulos, uno es en el ámbito de la convivencia, que se está elaborando desde 3 años hasta sexto, de mediación, de convivencia, de hacer actividades, de concienciar a los alumnos en ese tema, que es muy importante, sobre el acoso y todo lo demás que nos podemos imaginar en los centros. Y después otro que nos ilusiona mucho a todos, que es que vamos a reconvertir una zona que tenemos que no se utiliza para nada de tierra en la entrada de las aulas de infantil en un huerto escolar, donde cada clase tendrá su parcela y los niños irán por turnos durante la semana y cada mes del año se irá plantando una cosa y bueno, a través de eso también buscar lo que son las emociones, el respeto y ligado también ese proyecto del huerto a lo que son las matemáticas, la lengua, digamos un poco enfocado a ese tema. Indiscutiblemente a ver si crece algo en ese huerto. D'enguany és el tema que m'he elegit entre tots i totes i és l'anomenada Una escola amb bon gust. És un tema que ja portàvem anys volent treballar, però anaven sorgint uns altres i igual per fi el tenim. Una escola amb bon gust va treballar en definitiva tot el que suposa l'hàbit saludable a l'hora del menjar i a l'hora de cuinar i sobretot el menjars ecològics juntament amb l'empresa de menjador en la que treballem. Recollir la història del nostre centre des de fa 50 anys, com s'ha viscut culturalment l'evolució de l'educació en aquests 50 anys i també com ha evolucionat el nostre poble en aquests 50 anys, com ha influït. I aquesta seria la part més cultural i la lúdico-festiva seria intentar localitzar a les diferents promocions que han passat per el nostre centre, comunicar-los que estem d'aniversari, que ells han format part de la nostra història i que ells també participaren contant-nos les seues anècdotes, contant-nos un poquet també històries del que han fet ells així, si tenen fotos que les feren arribar, un recull de fotos i també contar i ficar-se en contacte amb tot el professorat que ha passat per el centre, també per a parlar tant de la cultural com de la lúdica. I així és on ens tocarà recurrir a les institucions, siga Ajuntament, siga Conselleria, perquè tot el que s'arreplegue, tot aquest recull que fem, ens agradaria deixar un record manual, algo escrit, algo que siga tàctil, un llibre, una revista, algo on es pugui recollir i que cada un poguera guardar en el seu record d'aquest aniversari que va guiar tot el curs nostre.